Vindrà borratxo i a cara d'estor. El dissabte al vespre ja se'n va el cafè, però la setmana no n'hi queda res. Ja se'n va a casa, noia d'on sopar, com la setmana. La taula ja n'hi tira un plat, se'n va a casa mare i amb el cap trencat. Ai, filleta meva, què has estat això? Ha vingut borratxo i m'ha nedat bastó. Ai, filleta meva, m'haguessis cregut, fores ben casada i amb un xaperon. Ai, noia, no et casis amb cap teixidor, que vindrà borratxo i et darà bastó. Bones tardes, bona fideuada. Bona fideuada, que ja deu estar... Anava a dir una cosa que arriba amb fideuada, però no ho sé. Jo ja l'he cagat, jo ja l'he cagat. Que ja estarà cagada, però no ho diré. Però no ho diguis, no ho diguis. Molt bé, ara farem una cançoneta que parla d'uns éssers... Pràcticament són les últimes restes prehistòriques que ens queden així vives, que són les monges i els capellans, no? Envieu-ne algun al Sàhara, a veure si rosteixen i no tornen. Que fa calor i amb l'hàbit aquell negre que tenen ni segur que no tornen. Molt bé, unes monges pobretes que vivien en un convent, però contra el que pugui semblar, eren molt pures, molt pures. I a les nits allà en aquell convent passaven coses. Hi havia un capellà que tenia una punxa, bueno, no sé, coses rares. Per tots vosaltres, un ballable que es diu el Convent de la Punxa. Podeu ballar, podeu ballar. Podeu ballar. Faltaria més. Podeu seguir ballant. Ok, maquei, vinga, enxufa'ls. Vinga. Segons el convent d'ell, hi ha unes pobres mongetes que han de fer molt a l'olviu. Per miqueta que es descuiden, al resar alguna oració, les fent gemegar una estona, punxant-les amb un punxó. Les fent gemegar una estona, punxant-les amb un punxó. Que caixarà i quan se tancen a vendres quan dient per tot arreu figues com les de les monges en cap lloc no en trobareu figues com les de les monges en cap lloc no en trobareu. Thank you.
mirar. Les més velles i pensives se les fot el sacristà. Ai, collons! Les més velles i pensives se les fot el sacristà. Ai, collons! Les més velles i pensives se les fot el sacristà. Les més velles i pensives se les fot el sacristà. I ja està. Pels que han ballat, pels que no han ballat, per la barra, ja sabeu que s'ha de consumir, eh? Per vosaltres, esteu aquí davant, senyor, molt bé. Espera un moment, que... Espera, què passa ara? Amigo. Molt bé. De les monges passem als rectors. També em podíeu prendre alguns cap allà al sacre, que em falten. Un bon rector ho arregla tot, eh? El rector de Carlletó. 24 hores les portes de la parròquia obertes i les de la Bragueta també, perquè era un home que li agradaven les feliteses, les casades, madonetes. I el rector, era un home molt valor, de la mitja nit, on passava una dona i amb el llet. Ja mai més cap dona, vella, ja mai més. És a mitja nit, en el poble del seu home, i el senyor rector, que fa qui en aquestes hores ja mai més. Ja mai més cap dona, vella, ja mai més. I hores pares molt passant, la pobra de la vostra dona, si no li feu un remei, fins una hora serà morta i ja mai més. Ja mai més cap dona, vella, ja mai més. I el rabí que li feu serà un cop de pistola, i jo vist el senyor rector, no li faré la corona i amb el crit. Ja mai més cap dona, vella, ja mai més. Li faré amb una destrada, ara que sigui una rodona, per a la coixera sobre, a la finestra, a porta i amb el crit. Ja mai més cap dona, vella, ja mai més. El rector salta per la finestra, amb tanta pressa que li queda la sotana agafada a la persiana i ell queda pobret despulladet amb tot el pitalot i el trastre de beneir penjant. Pobre rector, quin tràngol, no vull ni pensar, mare meva. La sotana queda amb ell i el motor cap a la boca baixava per l'horta avall, baixava com 100 dimonis ja mai més. Ja mai més cap dona, vega, ja mai més. Les pales que hi havia l'or feien totes pinyes propis quan és allà al fons de la mort. Però la seva margen d'hora ja mai més. Ja mai més cap dona, vella, ja mai més. On hi ve el senyor rector? On hi ve en aquestes hores? Vostè ve de robar col o de fotre alguna dona ja mai més. Ja mai més cap dona, vella, ja mai més. Jo no vinc de robacol, ni de fotre'm a cap dona, que jo vinc del carrer nou, d'allà on te fa la lloli ja mai més. Ja mai més cap dona, vella, ja mai més. Jo no vinc del carrer nou, d'allà on et fa la lloli, i ja tenia el morter, i jo li tirava l'oli ja mai més. Ja mai més cap dona, vella, ja mai més. Ja mai més cap dona, vella, ja mai més. Moltes gràcies. Right. Pugem la veu una mica per monitor, sisplau. Sí. Jo també ho anem. Veu Jordi. Veu Jordi o veu Jovany? Veu Jovany. Veu... Bé, som la mateixa persona. Som l'Esperit Sant, diguéssim. No? Esteu com a baixets, vosaltres. Molt bé. A veure, i ara farem una cançó per brindar, perquè com que tot el dia estem amb un got a la mà, doncs, com a mínim, no? Brindem una miqueta, no? Brindem una miqueta. Cançó que agrada, doncs això, doncs, els borratxos, els fabricants de gots, també, no? Els del Policlin. Ara per aquestes festes, els del Policlin també, perquè també els agrada. Tanto bebes, tanto saques, i vera. Bebes saca, bebes saca, no? Sí. Els de Que Navidad con Lidl també els agrada, perquè venen copes de plàstic d'aquelles. Va, és una cançó que la podríem patrocinar com el Barça, tio. Ja que saps que, eh? Clar que sí. Doncs sí. Vinga, fabriques gots, doncs ens hem de brindar.
Molt bé, doncs. Ja t'has pentinat amb quanta gent o no? Molt bé, doncs. Som-hi! No vagis a la mar, encomanar les penes. No vagis a la mar, que les aigües em van plenes. Vora, vora del port, hi ha una vella taverna. Vora, vora del port, hi ha un bar de mala mort. La, la, la. Si es sol a veure, que el dia et condemnarà. Lai, lai, lai. Crescut de banyes, la tercera diversió. A la salut dels pobres, no és amb mala intenció. Deixar el burgès les sobres, la la la. Se'ns va perdir a la copa que fa cinc, el gran pare Noel, la copa que fa sis, els diables del cafè, la la la. Si aquí deixarem el got de comiat, el cantarem tots junts, el got de comiat, un requiem pels difunts, la la la, la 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 la. Come on everybody. La la la, la la la. Digues les palmes. La la la, la la la. Clar que treu el got per la boca. La la la. A veure, francament, us veiem poc aparellats. Hi ha poca promiscuïtat i poc sexe aquí. Llavors, ara farem una cançó romàntica i com ja sabeu que ja sou grandets, es comença pel romàntic i s'acaba pel cotxinot, no? Fui en una sala davant. Doncs vinga, va. Vinga. Espero que tothom tingui entrada. Tots teniu entrada. La sala davant, un és la més airosa, la més bonica rosa, la més ufana d'aquest serà. El sardineta de la música ens convida, el seixerida consola el meu cor. Tots els que miren s'engresquen en veure tan rica sort, ara pica i em repica, i ara pica i em repica. Tots els que miren s'engresquen en veure tan rica sort, i ara pica i em repica, de punta i de tercer. Thank you.
mar amb pica, pica. Visca la mazurca, que visca l'amor. Jo al final de l'alt espero, jo m'espero, m'acelero. Visca la mazurca, que visca l'amor. I al final de l'alt espero, m'acelero del meu cor. Què, que heu lligat? No? Quasi, quasi, eh? Home, doncs normalment passa, eh? Què passa avui? Ah, és el primer dia que no passa. És el fred, és el fred. I hi ha massa llum, a més, també. Sí. Jo aquí baixaria una mica el focus i una mica de llums. Pots baixar una mica els llums, sisplau? Sí, baixa una mica els llums. Llums de sala, sisplau. Engega el calefactor. Lluïsa! Molt bé! I ara una cançó, una nova versió d'una cançó folk irlandesa que, curiosament, vosaltres la coneixeu. Perquè, bueno, ja, claríssim, no? I comença el nostre estimat acordionista. Una versió de U2, no? Una versió de U2. La va fer l'U. El 2 no l'ha fet. El 2 encara l'ha fet. Ai, mare, aneu a missa, turé, turé, turà. Ai, mare, aneu a missa, que jo faré el dinar. Dona, tot xulé, xulí, xulà. La mare bona, dona, missa sa mare. Quan va sortir de missa, tot xulé, xulí, xulà. Quan va sortir de missa, ja no la va trobar. Pregunta a les veïnes, tot xulé, xulí, xulà. Pregunta a les veïnes si l'han vist a passar. N'han vist a passar una, tot xulé, xulí, xulà. Però han vist a passar una, al braç del capità. I el pare agafa el burro, turé, turí, turà. El pare agafa el burro i a Lleida se'n va anar. Quan vas ser al mig de Lleida, tot turé, turí, turà. Quan vas ser al mig de Lleida, va veure el capità. Capità, si sou bon home, tuturé, turiturà. Capità, si sou bon home, filla meu de mà. Caterina, Caterineta, tuturé, turiturà. Caterina, Caterineta, el teu pare ve a buscar. Digueu-li al meu pare, tuturé, turiturà. Digueu-li al meu pare, que no hi vull pas anar. Que vull anar a la guerra, tuturé, turiturà. Que vull anar a la guerra al costat del capità. Gràcies per aquests càlids aplaudiments. Et ompro la corda joia. I ara en farem una altra, no? La pera llimonera, sí. Molt bé, doncs ara farem una cançoneta. Una cançoneta originària de Terres del Baix Camp. Ara que estem a Tarragona, originària de Terres de Reus, sap greu. I es diu... És una versioneta de la clavellinera. La primera vegada que la vam fer a Reus ens volien matar, sort que teníem cotxe. I ara la farem aquí, suposo que no passarà res, no? No. Ens arriscarem. Aquí ens arriscarem, va. Som bona gent. Vinga.
Doncs això, una versió de la clavellinera passada pel tròpic. Tròpic, tròpic. Vinga. Qui la ballarà la clavellina? Qui la ballarà i un pont d'orneu? Jo la ballaré la clavellina, jo la ballaré un pont d'orneu. Doneu-li sopar la més palindrosa, doneu-li sopar la rodona. La sopa no vol, la més malindrosa, la sopa no vol, sopar la rodona. Doneu-li un micro, que a mi m'adona, que a mi m'ensenya, que va vindre la mort d'aquesta donzella. Del petitó, del descalçó, de la tortura, massa poruga, no la cinca, no la salta, i una xiradeta per cada costat. Qui la ballarà la clarinera? Qui la ballarà en un punt d'orneu? Jo la ballaré la clavellina, jo la ballaré un pont d'arreu. Doneu-li marit a la més malindrosa, doneu-li marit a la rodona. De marit no vol, la més malindrosa, de marit si em vol marit a la rodona. Doneu-li la mica, que a mi m'ho dona, que a mi m'ho ensenya. Demà vindrà l'amor d'aquesta donzella. Del petitó, de l'escalçó, de la tortuga, massa poruga, prou a brincar, prou a saltar, i una giradeta per cada costat. Doneu-li la mica, que a mi m'ho dona, que a mi m'ho ensenya. Demà vindrà l'amor d'aquesta donzella. Del petitó, de l'escalçó, de la tortuga, massa poruga, prou a versar, prou a saltar, i una cirereta per cada costat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gran família, esteu com a família, eh? És que mal dia sant esteu, això. Sense el cunyat xungo, però. Bueno, molt bé, molt bé, molt bé. Ha marxat el sol, però no passa res. El calor humano, que diuen, no? Fot un fred de collons, però bueno, va, passa res. El moment que el Jordi vol... El Jaume vol... El Jaume vol... Vol tocar el souvenir del Marroc. Home, home. El va comprar a Corte Inglés, eh? A mi no m'entregues. Sí. I el va pintar un dia que portava dos tripis. Molt bé, ara farem una cançó que parla d'un frare i una pastora que es van trobar al bosc, que es van començar a engrescar i bé, al final la pastora es va enfadar, el frare es va haver de guardar el rosari per una altra hora, bueno, en fi, va ser com un desastre, una debacle. I això. Roger, per favor. Que ja em pixo, que va ser així. Sí o no? Aquest xiquet té un problema de pròstata. Igual. Que acabarem la cançó o què? Teniu un bolquer, sisplau, que el posarem per acabar el vol? Algú pot anar a buscar el policlin aquell i portar-lo avui, eh? Un urinal. Aquí al costat de l'escenari. Som-hi, som-hi. Jo tinc un urinal del Doraemon. Va, som-hi, que s'acabarà pixant. Vinga, va. Va, som-hi, vinga. Sota l'arbre on he passat
estona i un frare blanc que et sermona. Tantes li'n diu la favellona, tantes li'n diu. S'arrenca el fus i la filosa li venta un cop a la corona. La sang del cap en terra brolla, la sang del cap. Moltes gràcies. Gràcies per aquests aplaudiments entusiastes. Ara... ara farem una cançó per reivindicar un sant que a Roma no el volen, no el volen reconèixer, perquè és un sant polèmic. És un sant polèmic. No els agrada. El papa no li agrada. No els hi cau bé. El papa no li agrada. Jo, quan m'agradi aquest xartres, ja... ja serà el sant, gairebé podrà ser un miracle, ja. Exacte, estaré a punt. Sant Rorro, patró dels borratxos, bebedors i altres animals acostumats a aquests líquids alcohòlics. Sant Rorro, que a la Xina es coneix amb el nom de Sant Lolo. I... Lolo. Sant Lolo. Sant Lolo. A la Xina és Sant Lolo i aquí Sant Rorro. I ara, us farem el romanço que explica un dels seus miracles principals. Correcte, correcte, Jordi. Que va ser capaç de fotre's un carro ple... Bueno, en fi, ja s'ho explicarà el Jaume que... Com que amb ell se'l creureu més, perquè és així, està congelat i tal. Un carro carregat de garrofes. Un carro carregat de garrofes. No, però de garrofes no menjava Sant Lolo, Ah, no eren garrofes. Sant Lolo només bevia, no menjava. No tenia, jo crec que no tenia ni dents, no li van sortir. Només obria la boca i porró, digués, directe, diguéssim. Es nodria de les calories alcohòliques del... Va, és igual, va, vinga, som-hi, Sant Lolo, vinga, Sant Lolo. Era un sant miracolor que per fer-se en un gotet no ha sigut mai peresós. Era xiquet i fent es parlava, pagava les tendes i s'emborratxava. Quan ja fou més majoret li augmentà la devoció. Passa un dia sense agarrar un garrafó. I per on passava tenia amistat per les taverneres que venen fiar. El plegat dia serra rom, no tenia una guileta, se n'anava a patir i a visitar la boteta. I com no podia el plegar un dia Sant Rorro a la tenda se'n va anar i s'estava allà a la tenda molt de bot i campejat. També ho deia senyor Serafí, tingui la camisa i posi un got de vi. Quan
40 cuiros de mi, un carro es va espetar i el carreter aturat. A Sant Rorró es va cremar. I entre Sant Rorró i un altre borratxo es veuen el vi i treuen el carro. Quan Sant Rorró es va morir, tots els nebots acudien, i com que eren tan amics, per robar caixa venia. I 12 corones li varen posar, i en comptes de ciris, tres turrons ben grans. Adiós, Sant Rorró, dichoso, no m'has quedat res a veure. Dona salut als borratxos i bones ganes de veure. Agraïm Sant Rorró, tingueu la memòria i a tots els borratxos que es porti a la glòria. Agraïm Sant Rorró, tingueu la memòria i a tots els borratxos que es porti a la glòria. Agraïm Sant Rorró, tingueu la memòria i a tots els borratxos. Per les dansaires del Tarragonès. I ara, res, doncs després d'aquesta una altra, eh? Ja ho té això, ja. Ja ho té, és el que té cantar, que després d'una a l'altra, tu. Sí? Som-hi. Molt bé. Anar amb Mas Miquel, bonic parc que hi ha al poble de Valls. Bonic, bonic, eh? Amb mànecs, caques i el que convingui. Tenim de tot, pintades... És bonic, però és xungo, però bonic. Ratetes, hi ha ratolinets, ratolinets. Hi ha ratetes com a vaquetes, ratolinets com a conillets, en fi. És molt bonic. Doncs res, anar amb Sant Miquel i ja veureu el que es van trobar. Mas Miquel, perdó. Som-hi! Gràcies. Sí? Vols dir? No, home, no.
No en saltem cap de cançó. És que si ara es posa la brida, li surt la... Ara el Roger s'ha de posar una brida. Ara farem una cançó, que és una cançó i un número de circo. Fàcil. Si el Roger es posa una brida i fa un falset així... Abans se la posa la brida, però... Mai no s'ha d'explicar tot. El Roger te l'ha d'entendre mai. A la bossa. Agafa el que és la base de la columna, m'entens, el rotllo, i... El pom de flors. No res, el pom de flors. Vinga, va, Roger, com vulguis. Vinga, va, fot-li. Ara és quan ens surt la mena escolonet. Això ve de quan estàvem a l'Escolonia de Montserrat. Abans que ens expulséssim, fèiem aquesta cançó. I ja està. I és això, no? Vinga. Som-hi, va. Va. Que em vaig casar, no tenia pa ni vi, sols una cortina d'arbre que la vaig portar al molí. Sols una cortina d'arbre que la vaig portar al molí, quan arribo cap a casa la dona no em vol obrir. Cap a casa, la dona no em vol obrir. Miro per sota la porta i veig un frare caputxí. Miro per sota la porta i veig un frare caputxí. Agafa un garrot d'alzina i ell n'agafa dos de pi. Rot d'alzina i ell n'agafa dos de pi, i al li planto garrotada i ell me'n fot dues de mi. I al li planto garrotada i ell me'n fot dues de mi, tras haver esfollat la dona, ara em dono pel cul a mi. La dona, ara em dono pel cul a mi. Malarit siga aquest frare i la mare que el va parir. Aleluia! Frare Caputxí! Frare Caputxí! Molt bé, Roger, bona feina, ja pots treure la brida. Ja està, ja pots treure la brida. Prova superada. Ja puc marxar? Gràcies per venir. Gràcies. Ells se queden, però jo marxo. Roger, gràcies per venir. Gràcies per venir, però se'n va perquè té pipí. Ja trucarem, ja trucarem. Ja trucarem. Posa el teu telèfon al Sandré. Molt bé, vinga, andiamo. Un pobre terrisser que carrega el burro de cantis, olles i paelles i quan ho té tot fet li rellisca amb un riu, cau a terra i es queda sense la mercaderia. I què li passa? Que torna a casa i troba el que troba. Ara sí, vinga, dale a la piano. Fenya rai, doncs, vinga. Fenya rai, pobre terrisser, vinga. Fota-me. Un pobre terrisser, un pobre terrissaire que anava de camí, i l'ase li va caure a ell. Ai, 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 ai. Ah,
mai. I no el pot desoblidar. Mare meva, això ara no seria una desgràcia, perquè aquestes coses ja no passen. Però fa uns quants anys era una cosa terrible. I ara veurem, sentirem la queixa del pobre pare que tenia la filla enamorada d'un gitano. Enamorada. I no el pot desoblidar, que és el contrari d'oblidar. És bo, eh? No la pot desoblidar. Anem per fenya, que l'àvia està ferrenya. Anem per fenya, que l'àvia està ferrenya. Ja, o això, o fem una mitja part per cap al policlip. Vinga, som-hi, anem-ho. Home, vam allà. Gràcies. La desgràcia d'un pobre home té una filla per casar, enamorada del gitano, i no el pot desoblidar. A dormir-ne en llits molt bons, casadeta amb un gitano, dormiràs per sota els ponts. Una estassa pesadeta, a portar-ne bons vestits, casadeta amb un gitano, vestiràs de desfugits. Ai, mare, mi no em mereixi, mare, no em mereixi a mi, el meu cor més desitja un gitano per venir. Ai, mare, mi no em mereixi, mare, no em mereixi a mi, el meu cor no es desitja un gitano per venir. Una estassa braçadeta per portar rínxols al cap, casadeta amb un gitano, els duràs sempre amb cuidats. Ara l'ego serà fines i tu bé hi hauràs d'anar, mal vestida i mal calçada, i amb un criu en cada mà. Ai, mare, a mi no em mereixi, mare, no em mereixi a mi, el meu cor només desitja un gitano per venir. Ai, mare, a mi no em mereixi, mare, no em mereixi a mi, el meu cor només desitja un gitano per venir. Ai, mare, a mi no em mereixi, mare, no em mereixi a mi, el meu cor no és desitja un gitano per marit. Ai, mare, a mi no em mereixi, mare, no em mereixi a
gitano per mari. Vai a la mi no mari. Es van casar, van comprar una paradeta a Bona Vista i van ser molt feliços. Segona part de la història. Venen calces a Bona Vista, que me la quitan a euro, nena, que me la quitan de la mano. ¿Cómo puede haber mujeres sin braga si yo tengo braga a euro? Diu, cada dilluns. Molt bé! Hi ha gent sense, sense calces? Eh? Com ho saps que hi ha nena sense calces? ¿Cómo puede haber mujeres sin braga si yo tengo braga a euro? Ho sabies tu, Jordi. Eh? Ho saps que ho sabies tu, que tu ho saps tot. Ja, jo. Sí, ja m'estic quitant de les dones, ja. Vinga, va, som-hi. M'estic quitant ja. Ravi. Estic desintoxicant-me, ja. Va, molt bé. Molt bé, ja es va acabant això. Sí, anem acabant, no? Anem acabant amb una cançó. Ha de passar més gent. Un parell de cançonetes i bon anem. Vinga, va, som-hi. Un parell de cançonetes i bon anem. Tres xicots, i són quatre. Som-hi. I diu així. I diu així. Si jo tuviera escola, si yo tuviera escola, si yo tuviera escola, cuántas cosas faría. Baixant de la font del gat una noia, una noia. Baixant de la font del gat una noia i un soldat. Pregunteu-li com se diu, Marieta, Marieta. Pregunteu-li com se diu, Marieta de l'Oll meu. Hay una llega a la luna.
Hay un gallego en la luna, luna. Hay un gallego en la luna que ha venido del Ferrol. Hay un gallego en la luna, luna. Hay un gallego en la luna, luna. Hay un gallego en la luna que ha venido del Ferrol. Chispón. Ja està. I ja està. I vindria a ser això, vindria a ser això. Ja seria això, eh? Està la cosa fotuda. Eh? Una teta, bueno, falta l'altra teta, no? Tant de bo. Quasi, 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 quasi. El Jordi un dia va estar a punt. Sí, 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 que ja me'n recordo. Era en blanc i negre. Anys, era en blanc i negre. Era en blanc i negre i va estar a punt, eh? Blanc i negre. Estava a la tele i es movia. Ara bé, ara marxa. Molt bé. Vale, què, fem una... Va, una i va, fem l'última, va, vinga, va. Última i... Ja, ara encès els llums, ja, que diguem... Ja vol dir que moren els adeus. Quina fem? Correndes? Sí. Fem unes correndes, no?, per acomiadar-nos. Molt bé. Epa. Doncs fem unes correndes per acomiadar-nos. Som-hi. Si voleu sentir correndes, jo us encantaré, Déu meu, que les porto a la butxaca, lligaretes amb un fil. No miris mai entre els músics, si busques rics pretendents, el nostre ofici és de pobres, morts de gana, però contents. El Roger a la percussió, l'únic del grup que és solter, ens faria molta il·lusió que trobés una muller. El Jaume de l'acordió toca música profunda que enamora a les dones quan els hi toca la rumba. Tenim el David, que ens ha canviat l'instrument. Volia tocar la guitarra, però ho feia molt malament. Buscàvem un gran cantant que tingués un bon perfil. Vam trobar el Jaio Joan, aparcat en un asil. Bodes en carros divorcis, corre llengües i eleccions. Ja s'acaba l'actuació d'aquest grup que senya rai. Algú que us heu divertit i us haurà agradat el rai. Gràcies! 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 No, que em tanca la gila i d'anar a si no m'agafa l'autobús, et taca la residència. Sí? Dona per monitors. Una cançoneta i m'anem! Mi familia, tengo un pueblo petit. Tengo un gos que ha preso